Continuem en plana política. Esquerra Unida s'ha transformat avui en Esquerra Alternativa i Verda. Així culmina un procés de decisions que donarà lloc a dos partits del mateix corrent. No serà fins al mes d'octubre que s'elegeixi el nou candidat d'Esquerra Alternativa i Verda en vista a les eleccions locals i autonòmiques de 2011. El nou partit ha fet una crida a la Unió Electoral Esquerrana. Estic convençuts que arribarem a trobar-nos en el camí. Les nostres tesis programàtiques són les mateixes. Els companys, com molt bé com ho dius, en un moment donat optaren per l'extinció, per sortir d'aquesta organització i que ningú els va espitjar, ningú els va obrir la porta perquè poguessin sortir. També avui el Centre Cultural Flassaders de Palma s'ha donat a conèixer un altre partit, Iniciativa d'Esquerres, que es constituirà en assemblea en els pròxims dies. El projecte, liderat per David Abril, l'excoordinador d'Esquerra Unida, també roman obert a establir pactes electorals amb tota l'esquerra nacional i sobiranista. I Entesa per Mallorca iniciarà la setmana que ve una ronda de contactes per impulsar una federació de partits progressistes i nacionalistes en vista a les properes eleccions de 2011. Les negociacions començaran amb partits afins com el PSM i altres formacions independents com Esquerra 21 o els Verds. Si no hi ha canvis, queden descartats Esquerra Unida i Esquerra Republicana. Entesa vol fer una passa més enllà d'on sovint roman encaixonat el nacionalisme illenc. Ha de ser un projecte mallorquinista que defensi per damunt de tot aquesta terra i que sigui un projecte que ho defensi des d'un punt de vista progressista i que sigui sobretot modern i que sigui obert i que sigui ambiciós. Anem molt més enllà del que ha estat els cercles nacionalistes de sempre.